Hola, soc l'Enric d'agència de publicitat.cat. Avui us vull parlar de què és el SEO o SEO. El SEO o SEO és Search Engine Optimization. Això vol dir optimització en els buscadors. Majoritàriament Google, que és el buscador que fem servir la majoria d'usuaris, quasi tot el temps. Això, diguéssim que, com sabem, posicionar-se bé amb el tema SEO depèn o té dues línies de treball principals. La primera línia és la línia del que se'n diu Insight, o sigui, tot el que fem dins el lloc web per optimitzar i per fer més amigable el nostre lloc web i les nostres paraules claus. En aquest aspecte recomanaríem l'ús d'un gestor autoadministrable de continguts, estil WordPress, estil Joomla, una cosa així. Per què? Perquè considerem que el que realment ens dona resultat és invertir el nostre temps en generar continguts de qualitat i de rellevància pel nostre usuari tipus i no haver d'estar construint les parets de la casa, per dir-ho així. És molt més rentable invertir el temps en omplir les habitacions que en crear la casa. Aleshores, per una banda, tota l'optimització que faríem dins el lloc web és molt important de cara a que ens funcioni el ranqueig natural de les nostres posicions i de les paraules claus que volem posicionar. Per altra banda, hi ha una altra línia de treball que és el que se'n diu off-site o fora del lloc. El que fem fora del lloc per facilitar el nostre posicionament. Aquí una de les coses que són molt importants és el tema del backlinking. El backlinking, per entendre-ho d'una forma simple, és Google creu en el teu discurs fins a cert punt, però quan hi ha altres actors dins del nicho o del teu sector amb certa rellevància i certa autoritat que t'apunten i en certa manera et validen, això dona molt de valor en el teu pes específic dins del teu nicho. En el següent vídeo us explicarem quina és la diferència entre el SEO, que és el posicionament natural, orgànic, sense pagar, per dir-ho així, amb el SEM, que és el posicionament de pagament. Així doncs, si en voleu parlar amb més profunditat, ja sabeu que ens podeu contactar a agenciadepublicitat.cat, els especialistes en català en màrqueting i publicitat.